Pelaïlles, com va l'assumpte? Che, però això què vol dir? Si mos ha tirat l'hivern damunt en 2 dies. Recollons, a partir d'ara, rebequeta pas vídeos perquè fa un fred de collons de mico. Però bé, no mos enrotllem. Com tots sabeu, la setmana passada va ser Halloween. I, com tots els anys, avui volia fer un especial vídeo per a Halloween, de manera que avui anem a comentar els vídeos més basura i els que més pudor amb velló fan de tota la comarca, per favor. Per tant... Però què collons passa ara? Joder. Tio, pues que no has pagat el rebut de la llum i tindré que denunciar-te per incitació a la violència i assetjament escolar. Ho sé molt, mira, que ho sé molt, que vaig a plegar. No, per favor, tinc xaquetes i camises en la universitat, estic pagant les taxes, no, per favor, no, ajuda! En taxes, a mi. ¿Hay algo ahí? Sí, tío, estaba así yo en el váter, pero porque me han dado una rampa ya dices que si no te cagues damunt y ya sabes que cuando te cagues damunt, pues te cagues damunt. Y me ha pasado ya varias veces que me ha cagado damunt, pero ahora no pasa nada. Pero tú y que no eres? ¿Y qué pasa en mi casa? Ahora está claro que tú y yo son la mateixa persona. Lo que yo estoy disfrazat, m'ha gravat després, m'ha disfrazat, m'ha gravat i ja després ho edita i tot el rotllo i queda com si estiguem els dos parlant de la mateixa vegada. I respecte a lo que he fet ahir, pues el fet del váter he fet una merda. No te recomano entrar. No te recomano entrar. No te recomano entrar perquè no. Ja està. Ara sí que t'ha pillat, home. Ja t'ha pillat, mamarracho. ¿Pero estoy tornando loco o qué? ¿En Barraca vas a esperar hasta un 5 o un 8 sacar? No. ¡Jumanji! Loco, nene, ¿qué pasa ahí a por acá al váter? Venga, alza el cul, que estem ahí en el comedor, que anem a invocar a Arturo Valls. Així, que alza el cul i anem a empagar allà. M'he echat l'esqueleto. Dios, on estàveu? Això, el Renao, que estava fent una palla en el vàter. Que no estava fent res. Bueno, va, anem a continuar o què? Perquè jo tinc que anar a la barraca allà, cony? Pero bueno, ¿me podeu explicar qué está pasando así? Ah, bueno, estàvem invocant tranquil·lament Arturo Valls, però lo que estava dient-vos és que esta casa estava construïda sobre un cementeri d'índios. Pero si eso es un piso. Però és que això no importa, no te dones compte, la llegenda conta que cada 31 d'octubre a les 12 de la nit s'apareix l'esperit de Calatrava, així... Això és impossible! No pot ser veritat, això és impossible! Pero eso son historias y bulos que se inventa la gent del món que no està acabada de caure del cap. Mamacita querida, l'esperit de Calatrava se m'emportarà. Ai, senyora, esto no està bé, és que no està bé, jo no debería estar así, no debería estar... Necesito vitamines, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J... Buenas tardes, le llamamos desde la compañía de Robafón. Sí, Tenemos una nueva tarifa sí, supera toda que la no, tarifa del mundo. que no, que sí, vale, molt bé. Vinga, que no tornes a tocar així esta casa. Vegueu, tios, eren els pesats de Robafón, que estan tot el rato tocant. Ai, històries i llegendes, en fi. Vaig al vàter, a veure si me despegue, perquè enteneu ja tinc el cap fet un bombo. Una cosa, és tot molt estrany. Com pot ser que sonarà el telèfon si la llum se n'havia anat antes? El què? ¡Calatrava! Joder, me entrará un infarto al final, No se creeré lo que me acaba de pasar, tios. ¿Tios?
¿Tú quieres? Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara. Ay, mi señor Renaud, le estaba esperando. Puta merda, yo es así. Ay, por favor, Renaud, entra en Raúl, señor Renaud, deja matarte, Renaud. No es temporada. Deja matarte, Renaud, deja matarte. Hazte favor, Renaud, Parece que te has quedado sin eixida, ¿eh? Sí, la veritat és que això pareix. Les teues últimes palabras, Renaud. Últimes paraules. Va, Renaud, que no tinc tot el santíssimo dia. Els benissants de la pedra. ¡Ah! Serás moniato. Has malgastado tus últimas palabras. Prepárate para faltar. Abdó, Senén, eres tú. ¡Renaud, no! Habrías podido vindre un poquillo antes, no? Però bé, al final has vingut a veure'm al meu llit de la mort. No, Renaud, no parles. Encara te pots salvar. Ara ja res, Borinot, s'ha plegat tard, com sempre. L'únic que vull és que recordes el valor de l'amor, l'amistat i la fraternitat. I que no t'olvides mai. Ja estava bé, tant de rotllo papers de morir-se, hòstia. Rollero hasta el final, de veritat. En fi, el meu camí continua. I ara ja no em detendré per molt que... Joder, si estic parlant de soles altra volta. En fi, m'alegra haver salvat YouTube dels vídeos del Renaud una altra volta. Fer la mà. I així és com el teu iaio va salvar la humanitat dels vídeos del Renaud. Què t'ha paregut? Pero Yayo, si yo te había dicho que me contaras una historia de Halloween, això quina puta merda és? Halloween? Sí, Yayo, sí. Halloween, la nit de Halloween, la nit dels morts, la nit dels morts vivients, la nit de Halloween. Ni Halloween